Bon dia. Anem a donar pas a la sessió plenària extraordinària convocada per avui, dia 28 de juny, a les 10 del matí, en el Saló d'Actes de la Tercera Edat. En primer lloc, excusar l'assistència d'Andrés Ribes i Jesús Ballester, que per motius que el plenari no s'ha celebrat dijous sinó divendres i per motius de faena no han pogut assistir. I després explicaré que n'hi ha diverses esmenes. Primer llegiré els enunciats dels punts i anirem incorporant les esmenes. El primer és l'aprovació, si procedeix, de l'esborrany de l'acta de la sessió constitutiva del 15 del 6 del 2019. El segon és donar compte de la composició dels grups polítics municipals i els seus portaveus. El tercer és aprovació, si procedeix, de la periodicitat de les sessions plenàries, que hi ha una esmena presentada pel Partit Popular i una altra per el grup Altea Entrellat. El quart és aprovació, si procedeix, de la creació de les comissions informatives, que hi ha una esmena d'Altea Entrellat. El cinquè és aprovació, si procedeix, de la determinació del nombre i característiques de retribució del personal eventual, també Altea Entrellat presenta esmena. I el punt 6, aprovació, si procedeix, de la determinació del règim de dedicacions, retribucions, dietes i dietes per assistència a òrgans col·legiats dels membres de la corporació. Altea Entrellat també presenta esmena sobre el punt 6. Després el punt 7, que és aprovació, si procedeix, de la proposta d'assignació de dotació econòmica als grups polítics municipals. El 8è és donar compte del decret d'alcaldia sobre nomenament de les tinences d'alcaldia. El 9è és donar compte del decret d'alcaldia sobre nomenament membres de la Junta de Govern i les seues delegacions. I el punt 10, donar compte dels decrets d'alcaldia sobre les delegacions a regidors, expedient 3.846 del 2019. Començarem el primer punt, que és aprovació, si procedeix, de l'esborrany de l'acta de la sessió constitutiva del 15 del 6 del 2019. Algun comentari sobre l'acta? No? Passem a aprovació. Vots a favor de l'aprovació de l'acta? Queda aprovada per unanimitat l'acta del dia 15. El segon punt és donar compte de la composició dels grups polítics municipals i els seus portaveus. Encara que no n'hi ha aprovació, però si voleu fer algun comentari sobre... En els donar comptes podem donar la paraula, no? Si volen alguna intervenció. Yo solamente era una pequeña consulta. Al consultar el expediente, primero vimos que no estaban presentados todos los escritos de los diferentes grupos y a posteriori vimos que se incluyó la constitución de grupo de Compromís y el nombramiento de portavoz. Y además con fecha posterior, con fecha del 25, que se supone que era fuera de los 5 días hábiles que marcaba la normativa. Era simplemente por saber si hay alguna consecuencia o a qué es debido, simplemente la pregunta. La legislación en la Comunidad Valenciana es específica. En la Ley Valenciana de Régimen Local se establece un plazo de 10 días, con lo cual está presentado en plazo. Gràcies, Rocío. Gràcies també a Fernando per l'explicació. Com que es dona compte, ja sabeu que no n'hi ha aprovació. El tercer punt sí que és aprovació, si procedeix, de la periodicitat de les sessions plenàries. Li passaré la paraula al portaveu de Compromís per a que introduïsca el punt. Havia una... Introdueix el punt i després llegim les esmenes. Bé, molt bon dia. Jo, si em permetiu, vull saludar a tots els repetidors que ens han vist els últims 4 anys i seguim així peleant i donar la benvinguda a tots els regidors i les regidores que s'incorporen a la corporació municipal i m'agradaria donar un desig de que siga una gran legislatura per a tots nosaltres i, evidentment, per al poble d'Altea. Feta la salutació, el que es porta per a aprovació, si cal, és fixar l'últim dijous de cada mes per a la celebració de les sessions ordinàries del plenari. El plenari es celebraria així en el centre social, de cada 3 mesos, 2 a les 10 del matí i l'altre a les 5 de la vesprada. Sabeu que és una mesura que es va prendre en el seu dia per a intentar que funcionara la participació. És un punt molt senzill i com hi ha esmenes, primer anem a escoltar-les i després, si voleu, debatim al respecte. Presenta les esmenes. Primer, Altea Entrellat. Gràcies, alcalde. Bon dia a tot el món. Gràcies, Diego. També és un plaer seguir estant així treballant pel poble d'Altea i desitgem molta sort a tot el món.
Nosaltres presentem una esmena en este punt tercer. Pots llegir l'esmena i si voleu després fem el debat, no, alcalde? Vale. Des del grup municipal Altea Trellat considerem que la participació té que ser real i efectiva en tots els òrgans de funcionament de l'administració local. El plenari és el màxim òrgan de representació política de la ciutadania d'una població on es debat, es delibera i s'aproven les qüestions més rellevants per al nostre municipi. Les sessions del plenari són públiques i la participació ciutadana és fonamental per a garantir la seva transparència. Per aquests motius considerem que seria de vital importància per a la salut democràtica de la nostra comunitat que els plenaris es realitzaren per la vesprada, ja que permetís que pugui assistir un major nombre de persones. Si realment volem que la ciutadania assistisca a les sessions plenàries, hem de canviar la dinàmica d'aquestes sessions, començant per modificar l'horari per a facilitar la seva assistència. Entenem que el cost que pugui suposar realitzar els plenaris per la vesprà és assumible i queda suficientment justificat per la importància de la seva finalitat, que no és un altre que impulsar la participació ciutadana. Per aquells motius, la nostra proposta d'acord és que es realitzen les sessions plenaris en horari de vesprà a partir de les 6, per afavorir l'assistència del major nombre de persones. Gràcies. Anna, per aclarir totes les sessions plenàries per a la vesprà. Val, d'acord. Ara l'esmena presentada per el Partit Popular té la paraula la seva portaveu. Buenos días a todos. Nosotros hacemos una enmienda porque tras tener conocimiento de la propuesta para fijar la periodicidad de la celebración de las sesiones ordinarias el último jueves de cada mes, 2 sesiones al trimestre a las 10 y a las 5, la primera de cada trimestre, nosotros solicitamos la modificación de ese acuerdo fijando el último jueves de cada mes para la celebración de las sesiones ordinarias, pudiendo adelantarse o atrasarse hasta 8 días naturales, pero que la hora de celebración sea a las 10 en todas las sesiones plenarias. Ello lo hacemos porque, aunque estamos abiertos a cualquier procedimiento de participación ciudadana, consideramos que tiene que ser una participación ciudadana real. En estos 4 años hemos visto cómo en un primer momento era a las 7 la convocatoria, después se adelantó a las 5 y aún así no ha habido una verdadera participación ciudadana y no hemos tenido asistencia de alteanos para poder ver las sesiones. Seguramente porque los horarios, la gente trabaja hasta las 8 y no son compatibles, con lo cual tenemos que ver qué procedimientos realmente favorecen una participación ciudadana y no creemos que el que haya un pleno al trimestre a las 5 de la tarde sea la solución. Así que la propuesta es que sean todos a las 10. Com que n'hi ha molts punts i estarem parlant tots ells del funcionament de l'Ajuntament, una qüestió prèvia. N'hi ha temes com este de fijar les sessions plenàries que estan pendents de la modificació, sabeu, del ROM. Ahir podrem parlar de qüestions d'horaris, de modificació, fins i tot de la situació estranya de celebrar el plenari fora de les instal·lacions de l'Ajuntament d'Altea. No sé si donarà temps a debatir-ho tot. Vos dic que demaneu, no vaig a fer la típica roda de paraules, demaneu la paraula al que vulgueu intervindre, i perquè suposa que n'hi haurà molts que es quedaran sense intervenció i ho farem una mica més àgil. Però tingueu en compte que aquestes propostes, encara que avui no s'aproven, sí que es poden discutir en l'aprovació d'aquest reglament d'ordenació interna que tenim pendent d'aprovar i esperem que en aquesta legislatura l'agarrem en ganes i el puguem modificar. Ara comencem la roda de paraules. Torna a tindre la paraula el Altea Trellat. Bé, és evident que són diferents punts de vista de fer la política. Nosaltres volem que siguin sempre per la vesprà i el Partit Popular vol que siguin sempre pel matí. Evidentment, si el que volem és canviar aquesta dinàmica i que la gent participi, que cada vegada s'integre més de lo que és el funcionament de l'administració local, doncs hi haurà que facilitar-ho i la majoria de gent treballa pel matí. Nosaltres ja ho vam proposar fa 4 anys, que els plenaris es celebraren per la vesprada. Va ser una iniciativa que vam fer des del Altea Trellat en l'última legislatura i vam aconseguir que almenys un plenari al trimestre es fera. Inicialment vam començar a fer-lo a les 7, si no recorde mal. No sé ara mateix per quin motiu es va canviar a les 5. No ho sé, sé que us ho van trobar que ja era a les 5, no recorde per quin motiu va ser. Al final vaig parlar amb el secretari també, em va comentar que els plenaris en Altea solen tindre una durada
prou àmplia, perquè tenim prou punts de l'ordre del dia, i que començar a les 7 potser seria un poc tard. Per això era el posar a les 6. Vull dir, és un tema que nosaltres l'hem estudiat, ho hem parlat amb les persones que sabem que tenen coneixement de si es pot celebrar o no, o si és viable o no, i en aquest cas la celebració dels plenaris podrien ser perfectament a les 6 de la vesprada i donaria temps de sobre per acabar-lo abans de les 12 de la nit. És una qüestió que està fent-se cada vegada més en molts municipis, perquè al final, si realment apostem i se s'omple la boca de parlar de participació, tenim que fer feina perquè la participació sigui real. I des del Team Trellat considerem que la millor manera de que la gent participi, evidentment canviar el ROM, perquè tots sabem que és infumable aquests plenaris que es fan eterns i llarguíssims, n'hi hauria que canviar el ROM i modificar moltes cosetes, però també tenim que començar per a modificar un horari en el que la gent pugui vindre a parlar i interessar-se per el que passa així. Gràcies. Gràcies, Ana. Rocío, té la paraula la portaveu del Partit Popular. Quería aprovechar esta primera intervención porque el otro... perdón. Com que és el primer, t'he saltat, Amàlia, disculpa'm. Disculpa'm, vols utilitzar la paraula? No? Vale, perdona, Això de que és el primer, ara sí, té la paraula Rocío Gómez. Bueno, pues eso, en la anterior, como era solamente la presentación de la enmienda, me he ajustado a ello, pero ahora en esta primera intervención sí que quería disculpar la no asistencia de mis compañeros, Jesús Ballester y Andrés Ribes. Ya no es por el hecho de que se haya hecho un viernes en vez de un jueves. El problema es que había habido una convocatoria inicial para el jueves. Son compañeros que tienen que compaginar su vida política con su vida profesional. Habían hecho todos los cambios necesarios para poder disponer de ese día de ayer libre para poder estar en el Pleno, y tras una modificación posterior que hizo que en vez de ser jueves fuese viernes, no les ha dado tiempo para poder cambiarlo. Pensemos, por ejemplo, Jesús Ballester, siendo médico, con el tema de los pacientes, pues era inviable el poder hacer otro cambio. En segundo lugar, quería aprovechar el estreno, porque yo, como decía Diego, soy de las que sigo, pero esta vez me estreno como portavoz. Quería agradecer a todos los que nos han votado. Al fin y al cabo es una gran responsabilidad. Representamos a 1/3 de los alteanos y como portavoz pues es un poquito más de responsabilidad encima, y tanto mis compañeros como yo trabajaremos para hacer una oposición exigente, responsable y centrada en el servicio de los alteanos, que creo que es fundamental. Yo hay algo que creo que voy a repetir en todo el Pleno porque es algo que me ha sorprendido bastante, que es la total falta de consenso, de diálogo y de participación con el principal grupo de la oposición. En este caso, el resto de grupos de la oposición dirán con ellos si se ha hablado o no. Nosotros no hemos tenido ni una reunión con los portavoces, ni una llamada antes de la convocatoria de Pleno. En otras legislaturas sí que se ha hecho esas reuniones con los portavoces. También se realiza en otros pueblos, no tenemos más que ver la prensa de los pueblos de alrededor, incluso algunos con mayoría absoluta, y aún así se reúnen con los grupos de la oposición para debatir todas estas cuestiones. Nos hemos sentido ignorados. Nos sorprende sobre todo al recordar el discurso de Jaume en los debates. Yo al menos lo recuerdo muy bien, que iba a hacer un proyecto entre todos, algo conjunto, contando con todos los partidos, tanto de la oposición como del equipo de gobierno. Y sin embargo nos encontramos con que para establecer las bases de funcionamiento de los próximos 4 años, que es este Pleno, aunque tengamos pendiente una modificación del ROM durante toda la legislatura pasada que no se ha hecho y todavía la tengamos pendiente y nos tenemos que sentar ahí, es cierto, pero consideramos que al menos un contacto previo antes de esa convocatoria de tomar esa decisión debería haberse hecho. Al final vemos que vosotros habéis decidido las cuestiones, os lo habéis, digamos, guisado, y nos enteramos de lo que se ha decidido una vez que se convoca el Pleno, que además eso tenemos que bajar a Secretaría para conseguir la documentación porque no hemos tenido acceso al procedimiento habitual de online y demás, y es ahí cuando nos enteramos de las condiciones que hay. ¿Qué podemos esperar para los próximos 4 años si empezamos así? Yo espero que esto cambie y que a partir de ahora sí que se tenga en cuenta, previo a la toma de decisiones. Está claro que primero el equipo de gobierno tiene que hablar entre ellos, pero consideramos que es fundamental que se cuente con la oposición. Porque si no, al final vemos que una cosa es el discurso para conseguir votos y luego al final otra es la realidad que vemos. Una cosa son las palabras y otra son los hechos. Entonces esperamos que esas palabras que se dijeron, que sonaban muy bien, después se cumplan porque no hemos empezado con buen pie, considero.
Luego, aparte, en cuanto a la enmienda que hemos presentado, la periodicidad de las sesiones, se plantea que haya 2 sesiones por la mañana al trimestre y una por la tarde desde el equipo de gobierno. Nosotros consideramos que deben hacerse todas por la mañana, porque aunque somos absolutamente partidarios de todos los procedimientos de participación ciudadana y hemos insistido en que debe hacerse además desde el ROM, incluir todos los procedimientos de participación dentro de él, como las preguntas de los ciudadanos y demás, pero que vaya todo correctamente regulado. Hemos visto que tras 4 años no ha sido efectivo, no ha sido una participación real. En un principio era a las 7, se suponía que como la gente acababa a las 8 les daría tiempo, después se adelantó a las 5 de la tarde y hemos visto que ni de una manera ni de otra se ha conseguido que vengan más alteanos a participar de los plenos, a ver los plenos. Con lo cual, creo que el mayor coste que supone para el ayuntamiento, las horas extra en horario de tarde para los diferentes funcionarios que tienen que dedicarlas para que se lleven a cabo, no justifican, porque luego no hay una participación real. Tenemos que ver el cómo conseguir esa participación real, pero no consideramos que esta sea la adecuada, con lo cual proponemos que los plenos sean todos por la mañana a las 10. Bueno, no ho he fet en 4 anys, però vaig a fer-ho avui per primera volta. Intervencions que heu fet fins ara i de les quals no estic d'acord. La participació ciutadana no era una proposta del Teantrellat, va ser una proposta de l'equip de govern que va portar a este plenari per a que estiguera el plenari per a la vesprada. Les coses es discutien en l'equip de govern i es portaven conjuntament. Sí, com serà una cançó repetida durant 4 anys que tots els mèrits del govern ha sigut del Teantrellat, el conteste avui per primera volta perquè sàpigues quina serà la tònica. Respecte a la convocatòria del plenari, ha sigut un error informàtic. N'hi havia una tecla que era la F5 que tenia que refrescar els 12 expedients que estaven penjats en el plenari, ja t'ho vaig explicar, no es va refrescar i es van firmar tots els expedients, menys precisament la convocatòria del plenari. Va ser una qüestió informàtica, no s'havia refrescat tots els expedients que estaven penjats i es va quedar. Va ser un tema, per això, totalment accidental, no és normal que passe, però no anàvem a convocar un plenari fora, encara que ho haguera pogut forçar en les 48 hores, però no anàvem a fer-ho perquè no és habitual en l'Ajuntament d'Altea, sempre respecten les 48 hores de convocatòria. Per això està fent-se divendres. I sobre l'altre punt que estaves dient, que està molt bé a l'hora de guanyar vots, jo sí que he tingut converses en Anna, en Amèlia i en tu, Rocío, en els 3. A posteriori, sí. Però sí, però vull que aclarir alguna coseta. Vosaltres sí que m'heu traslladat el problema que teníeu en els salaris. Sí que m'heu traslladat propostes de modificació de salaris. Ninguna, ni Anna, ni Amàlia, ni tu m'heu traslladat ninguna proposta de ninguna esmena per modificació ni d'horaris, ni de convocatòria de plenaris, ni ninguna de les qüestions que heu portat directament al plenari. També m'ho haguereu pogut dir i ens haguem pogut enjuntar i haguem pogut debatre, a més de salaris, haguem pogut debatre altres qüestions. Com no ha ocorrit, hem arribat així en la proposta que ha fet aquest equip de govern, que no tenia modificacions substancials per a poder justificar una reunió amb vosaltres, perquè no n'hi havia canvis. I com la proposta de que està pendent el ROM continua dient-vos que encara està damunt la taula, pensaven que era la millor manera de portar-ho. No ha sigut per si es perdien o no es perdien vots. Té la paraula Vicenta Pérez. Bueno, bon dia. Comencem una nova legislatura en la que desitge a tots els grups polítics molta sort i molt d'encert. Com ara hem pogut veure, s'han escoltat 2 raons per les quals des de l'equip de govern hem decidit seguir amb la dinàmica que vàrem encetar en la legislatura passada. Per una part, el plantejament de la participació, que ja va fer que canviarem una sessió per la vesprada per a fomentar aquesta participació, i per l'altra, no ampliar-la també perquè per temes econòmics tal vegada és una cosa que també ens tenim que plantejar veient l'assistència que s'aconsegueix, que ens agradaria moltíssimes vegades que fora major. També perquè estem pendents de revisar el ROM, pensem que
que hauria de ser també una de les coses que hauríem d'acometre aquesta legislatura entre tots. I bé, i així és com presentem la proposta, seguint en la dinàmica eixa que ja vàrem encetar. És una llàstima que no vinga tota la gent que voldríem per assistir a les sessions plenàries, que per això és per lo que es va fer lo de la vesprada, però per l'altra tampoc anem a dedicar-li més diners per el que resulta quan no estem veient que aquesta participació siga tot el que nosaltres voldríem. Aleshores, el que pensem és això, que el que hauríem de treballar és la modificació del ROM per a fer plenaris que foren més amables, més ràpids, més àgils i que la gent de veritat tinguera gust d'escoltar-nos i que no fora tan tediós com a vegades sol ser. Així que nosaltres evidentment no considerem que s'hagi de modificar al respecte del que vam fer la legislatura passada i en aquesta dinàmica en la que hem presentat això conjuntament amb Compromís. Gràcies, Vicenta. El torn de Compromís. Sí, bon dia de nou. Simplement per aclarar, els grups formulats ja s'ha dit, una proposta continuista, entenem que estaven funcionant els plenaris. La participació, sí que vull afegir que des de la regidoria de participació s'ha preparat una campanya que es llançarà a partir d'allà, en el que s'hi convidarà, s'intentarà que la gent, que el poble, els ciutadans i ciutadanes participen més en els plenaris. És difícil, ja ho sabem. El problema que havia en l'horari és que començant a les 7 de la vesprada i com ha dit Anna, com es fan llarguíssims els plenaris, sembla que hi ha una normativa, em corregirà potser Fernando, que diu que el plenari s'ha de començar i acabar dins del mateix dia. O sigui, no podien fer-se les 12 i 5 de la nit perquè hi havia un perill real, perquè ho hem patit, de plenaris de 6 hores i de 7 hores que no caigueren dins del mateix dia. La idea de continuar en el mateix tipus de plenari és per veure si realment podem acabar llançant la participació i entenc perfectament les dues propostes que es fan, però jo també des de Compromís som partidaris de mantindre la idea que es proposa originalment. Segon torn, té la paraula el Team Trellat. Sí, evidentment serà aquesta la dinàmica, Jaume, pel que estic veient, però no vaig a deixar de dir que és el mèrit del Team Trellat. Si no fas memòria, alguns companys la poden fer, aquesta conversa la van tindre fa 4 anys, no volíeu de cap de manera fer-la per la vesprada, n'hi havia companys que no volien de cap de manera fer-la per la vesprada, va eixir el debat del cost, que molt anava a suposar, era la primera vegada que es feia i va haver-hi un cert debat, i el Team Trellat va insistir en que almenys un s'havia de fer. Gràcies que ho vau acceptar, però la proposta va ser de qui va ser. Seguirem així a 4 anys? Doncs seguirem així a 4 anys. Jo, la veritat, per davant, mentires no m'agrada dir mai, i no vaig a començar ara, Jaume. Incidir en que el futur de la política passa per la governança col·laborativa, és a dir, la participació ciutadana, i està en les nostres mans que això siga una realitat. Des del Team Trellat seguim pensant que el millor és fer els plenaris per la vesprada, s'ha de modificar el ROM, com ja hem comentat abans, i quan es modifiqui el ROM, evidentment, avui no va eixir la nostra proposta de fer tots els plenaris per la vesprada. Volia també comentar respecte a les reunions que el Team Trellat no ha presentat res. Nosaltres el dilluns va ser festiu, el dimarts van tindre accés a la informació, jo el mateix dimarts vaig demanar una cita en l'alcaldia i l'alcalde m'ha cridat per telèfon per la vesprada. Jo vaig voler parlar amb ell personalment perquè no solament es tractava de parlar d'altres punts que veurem abans, que veurem després, com és el personal eventual, sinó també d'explicar-li totes aquestes cosetes, però l'alcalde tenia que anar a València, tenia altra feina que fer i no em va poder atendre. Jo ho vaig intentar, Jaume, vaig intentar transmetre totes les qüestions i totes les dubtes que nosaltres teníem en els diferents punts del plenari d'avui. No ha pogut ser. T'ho deixaré per escrit a la pròxima vegada, no sé com ho tinc que fer. Gràcies. Gràcies, Anna. Segon torn del Partit Popular. ¿Vols utilizar la paraula? No. Sabes que hay 3 turnos, ¿vale? Después ahora pots utilizarlo. Vinga. Rocío, segon torno. Bueno, creo que el tema de la periodicidad de las sesiones, que sean todas por las mañanas, creo que ha quedado suficientemente explicado en la anterior intervención.
tanto por el coste que supone, porque por mucho que insistáis por la tarde, se ha comprobado y además a las 5 de la tarde aún vienen menos gente, si a las 7 de la tarde... Igual a última hora, alguno se acercaba desde que son a las 5 de la tarde. Desgraciadamente no tenemos asistencia de alteanos que vengan a la participación y que sí supone un mayor coste. Con lo cual creo que es fundamental el que mantengamos los plenos por la mañana y veamos en esa modificación del ROM que está pendiente y esperemos que de verdad en esta legislatura sí que se haga y se haga pronto, podamos introducir unos mecanismos de participación ciudadana real y efectiva y podamos conseguir hacer que haya esa participación y que el coste venga con el resultado de esa participación real, porque si no, hacer un coste para tener la misma asistencia que tenemos por las mañanas no es algo absolutamente nada lógico. En cuanto a la intervención que ha hecho Jaume, está muy bien lo de la explicación del error informático. No trataba de echar en cara, yo entiendo que puede haber errores informáticos, era simplemente para explicar que no era porque... la razón de que primero había habido una convocatoria de la no asistencia de mis compañeros, que primero había habido una convocatoria para jueves, y aunque haya sido debido a un error informático, no fue hasta días después que se corrigió y se cambió para el viernes, para emplazo y demás. Toda la justificación está clara, pero para esos compañeros que tienen que compatibilizar vida profesional y ya habían hecho todos los cambios para poder asistir aquí el jueves, pues les ha resultado imposible venir. Simplemente no era una crítica por el cambio en sí, sino la justificación de por qué esos compañeros no han podido, ni Andrés Ribes ni Jesús Ballester han podido acudir hoy a la sesión plenaria. Al otro respecto, es curioso que al final, estando en el equipo de gobierno, se nos eche la pelota. Es cierto a nuestro tejado. Al fin y al cabo, el equipo de gobierno, el alcalde, es el que debe de convocar al resto de los portavoces. A mí lo que me sorprende es esa falta de convocatoria para debatir estos temas antes de la convocatoria del Pleno, cuando ya estaba todo decidido. Se nos tendría que haber reunido y haber hablado sobre ello, haber visto si teníamos algo. Es cierto que has hablado conmigo como portavoz, pero porque una vez conocido todos los documentos del Pleno, soy yo la que te pido una cita para poder hablar de los temas. Es claro que de las primeras cosas que hemos hablado no pudo darse esa cita. Hablamos por la tarde por teléfono y después delegaste en tu portavoz, que ha sido con el que he estado hablando, y al final hicimos propuesta por escrito. Pero claro, la hicimos respecto a aquellos temas que era necesario antes un informe del interventor. Eran ciertos temas que no podía traerse aquí a pleno para debatir si no había un informe del interventor anterior. Lógicamente, como ves, hemos hecho otras propuestas. Lo que sí que consideramos que es de forma incorrecta y por mucho que intentes justificar es que no se haya convocado esa reunión de portavoces, que sí que se hacía antes, y antes sí que se reunía, aunque fuese para comentar lo que ya se había decidido el equipo de gobierno y se viese si había alguna variación o no. Y esta vez eso no ha sucedido, y eso era de lo que se os llenaba la boca antes de elecciones, en los debates, y después no se ha dado. No hay esa participación real. Hubiese sido muy fuerte que a nuestra petición, después de la convocatoria del Pleno, no se nos hubiese dado el derecho de el poder hablar o debatir de algún tema. Eso ya me hubiese parecido el colmo. Gràcies, Rocío. Segon torn, Partit Socialista. Sí, com ja hem comentat abans, al final el que volem és seguir la dinàmica que vam portar en la legislatura passada, reforçar el fet de que es puga participar més en els plenaris i esperem que en aquesta legislatura aconseguim el que la gent s'interesse més. Pense que és fonamental el tema de canviar el ROM i pense que en això també estem d'acord, trobo que tots els grups polítics. Gràcies. Gràcies, Vicenta. Segon torn, Compromís no. Posicionament de vot. Mateu Entrellat. Com que n'hi ha dos sistemes, anem a fer l'abreviat. En el debat posicioneu-vos, si voleu, entre les esmenes i la proposta del punt que porta l'equip de govern. Després votarem primer el punt. Si s'aprova el punt, se suposa que estan rebutjades les esmenes, per evitar tres votacions. En el qual, alguns dels punts on hi ha esmenes i el punt que es porta, votarem primer el punt. Si
en el debat es veu que n'hi ha intenció d'incorporació de l'esmena, es corregeix, però si no, s'aprovarà. Si s'aprova el punt, queden rebutjades les esmenes automàticament. Això és el que estava indicant-me Fernando, d'acord? Pots debatre, pots explicar les dues esmenes més el punt, però després, quan demane, passarem a votació, votarem primer el punt que es porta a aprovació. Si el punt no s'aprova, ens votaran les esmenes. I si el punt s'aprova, no. Bé, doncs no cal repetir ja tot el que hem dit. Nosaltres, al temps trellat, evidentment, votarem a favor de la nostra esmena, seguint el nostre criteri de fomentar la participació ciutadana i poder fer tots els plenaris per la vesprada. Votarem a favor. L'esmena presentada pel Partit Popular, de tot el contrari, que és fer-lo solament pel matí, evidentment, votarem en contra. I la proposta presentada per l'equip de govern, doncs ens abstindrem. Gràcies. Gràcies, Ana. Posicionament de vot de Ciudadanos. Té la paraula Amalia. Yo me he perdido un poco por el valenciano, porque algunas palabras se me van. Votamos las 3 enmiendas ahora. Si discutimos y tú haces tu posicionamiento sobre las 2 enmiendas más el punto, Vale. pero después pasaremos a votación el punto que llevamos a plenario. Si se aprueba el punto, se entiende que se desestiman las 2 enmiendas. Si no se aprueba el punto, pasamos a votación de las enmiendas. Vale. Pues, pero es como una votación, ¿no? Vale. No voto a favor de la moción de Altea Trellat. Voto a favor la del Partido Popular y me abstengo en la del equipo de gobierno. Gràcies. Té la paraula el posicionament de vot del Partit Popular. Desde el Partido Popular, lógicamente, votamos a favor de nuestra enmienda, en contra de la de Altea Trellat, porque es contraria. Nosotros defendemos que se hagan todos los plenos a las 10 de la mañana, desde Altea Trellat que sean todos por la tarde a partir de las 6, y nos abstenemos en la propuesta del equipo de gobierno. Gràcies, Rocío. El posicionament de vot del Partit Socialista. Sí, nosaltres votem en contra la proposta d'Altea Trellat perquè pensem que tal com està la situació no és la més adequada per a la forma de funcionar d'aquest Ajuntament. Votem en contra de la proposta del Partit Popular perquè pensem que n'hi ha que donar aquesta participació justament un terç de les vegades i votem a favor de la proposta presentada per l'equip de govern. Gràcies, Vicenta. I posicionament de vot de Compromís. Bé, nosaltres donarem suport a la proposta que porta l'equip de govern i, per tant, votarem en contra de les 2 esmenes. Com que no n'hi ha intenció d'incorporar ninguna de les esmenes, farem el que vos ha dit. Votarem primer el punt. Una única qüestió de 30 segons. Crec que el punt més important per a que la gent pugui assistir als plenaris no és l'hora de convocatòria del plenari. Jo crec que és molt bo que es convoquen per la vesprà, crec que és bo que la gent tingui la possibilitat de, després de la feina, assistir al plenari, però radicalment el que canviarà al plenari és acurtar les intervencions dels regidors. I això sí que es discutirà en el ROM i no es portava avui a discussió. Si aconseguim que sigui un plenari més àgil, més dinàmic i menys pesat, la gent segurament sí que vendrà independentment de l'hora de convocatòria. Passem doncs a votació. Votem primer la proposta de l'aprovació del punt tercer en la proposta de l'equip de govern. Vots a favor de l'aprovació del punt 3? Abstencions? Amb els vots a favor del Partit Socialista i Compromís i les abstencions d'Altea Trellat, Ciudadanos i el Partit Popular, queda aprovat el punt 3 en el contingut que es portava a plenari. Per tant, com he explicat abans, queden desestimades les 2 esmenes presentades per Altea Trellat i el Partit Popular. Passem al punt 4, que és aprovació si procedeix de la creació de les comissions informatives. Té de nou la paraula el portaveu de Compromís, Diego Saragosi. Bé, la proposta de l'alcaldia de creació de les comissions informatives és també continuista. Seguim mantenint les mateixes 5 comissions, seguim mantenint el divendres com a dia per a fer aquestes comissions i el format és l'habitual. N'hi ha un president i n'hi ha un vocal per cada grup polític que pondera al resto dels seus companys. Com també n'hi ha una esmena en aquest punt, escoltarem l'esmena i després, si voleu, parlem al respecte. Explico el mateix que abans. En aquest punt n'hi ha una esmena d'Altea Trellat. Ara Anna
si vols fer-ho conjunt, Anna, la primera intervenció i l'explicació de l'esmena, val. Té la paraula en Teatre Triat i ens explicarà la seva esmena. Sí, nosaltres des del Team Trellat sabem molt bé el que és assistir durant 4 anys els divendres a comissions i consideren que no és el dia més indicat. I més si quan acabi el plenari les condicions que tenim en l'oposició són els que no esperem, que no tinguem personal eventual. No és per perdre el temps ni per fer els plenaris més llargs. La proposta que nosaltres portem de canviar-les a dilluns és per a que l'oposició tinga 2 dies més per a poder exercir el seu treball d'oposició en el temps suficient. Llegir l'esmena, que és curteta. Les comissions informatives permanents és un òrgan que té per funció l'estudi, informe i consulta dels assumptes que hagin de ser sotmesos a la consideració del plenari i a la Junta de Govern, quan aquest actua en competències delegades per al plenari. Des del grup municipal al Team Trellat considerem que aquest òrgan informatiu és primordial per garantir la transparència en la gestió de l'equip de govern i, com el seu nom indica, garantir a l'oposició els drets a la informació de quantes qüestions siguin necessàries. Les comissions informatives es convoquen com a mínim en 48 hores d'antelació. Tenim solament 2 dies per a preparar-les. Si hi ha algo que no és correcto, Fernando, por favor, me lo corriges. Des del Team Trellat sol·licitem que les comissions es realitzen en el dia de la setmana dilluns, ja que d'esta manera es convocarien dijous, el dijous anterior, i dispondríem de 2 dies més, encara que siga cap de setmana, però és l'única manera de poder complir en la tasca de regidora, en aquest cas de l'oposició, demanant, per favor, que en donen 2 dies més, encara que sigui al cap de setmana, per a poder-les preparar. Per tant, la nostra proposta d'acord del Team Trellat és que les comissions informatives es celebraren el dilluns en l'horari habitual. Gràcies. Gràcies, Anna. Creu, com que està vingut directe a plenari, creu pertinent que fem un minut de recés i ho parlem o... Pepe? Sí? Vol que ho parlem? Val. Es farà llarg el plenari, Podremos aprovechar el resto de enmiendas, comentarlas, y así no... Fem un recés per totes les esmenes que n'hi ha i ho tanquem tot ara, no? Vale, sí. Vale. Si voleu, sí, quasi que seria més adequat. No volia, abans m'ha fet la proposta, en el plenari del 2015 sí que ho vam fer, no volia agrupar punts perquè acabem sempre votant per separat. Aleshores pensava que era més àgil, però estic donant-me compte que no ho farem més àgil. Si voleu, agrupem els punts que tenen esmenes, presenteu les 3 esmenes i si fem un recés les discutim les 3. Esteu d'acord? No cal agrupar tampoc. No No cal agrupar, però parlar les esmenes en el mateix recés. Si no agrupem no podem discutir els punts. O Fernando, corregidme. Agrupamos, presentamos las enmiendas, hacemos un receso y después votamos por separado. La agrupación de puntos es cuando guardan relación entre ellos. El de grupos no guarda relación con los otros. Los otros son económicos, sí guardarían. Nada, no hi ha manera d'avançar. Però podem parar 10 minuts i parar tot en les esmenes i després ja volvemos i tiramos el tirón, ¿no? Los económicos. Sí, que seria... Quint, que són retribucions, el sex són retribucions, el 7 són dotació econòmica, efectivament, 3, 5, 6 i 7 podrien anar junts i ara estem en el quart. Val, fem això, fem un recés, discutim les 3 esmenes i després agruparem el 5, 6 i 7 per a discussió, votació per separat i quan entrem votarem el punt 4. Vos pareix? Vinga, vos demane disculpes però anem a parar 5 minutets. El punt 4, que ha presentat l'esmena Anna. Vale. Disculpeu, han sigut més de 5 minuts, però era
necessari aclarir els 3 punts per a poder ara agilitzar una miqueta més el plenari. Ens havien quedat en el punt 4, que es tractava sobre la creació de les comissions informatives, on estàvem discutint una esmena que havia presentat el TEA Entrellat per el canvi de dia. En aquest punt hem decidit, Partit Socialista i Compromís, donar suport a l'esmena que presenta el TEA Entrellat i fer també Ciudadanos i fer la prova de veure què és el que com funciona el canvi del divendres al dilluns i si veiem que no és factible o que no funciona bé el que estàvem parlant abans, fer aquest canvi després en la redacció del ROM. Sobre les altres 2 esmenes, com que després les discutirem, farem la discussió del debat del punt 5, 6 i 7, si vos pareix, les agrupem, farem un debat conjunt i després votació per separat. I ahir discutirem les altres 2 esmenes que són més de caràcter de retribucions econòmiques. Seguim, doncs, en el punt 4, que és l'aprovació, si procedeix, de la creació de comissions informatives. Anna ja havies explicat el contingut de l'esmena. Obrim el torn de paraules. Ja m'ha explicat, el Partit Popular ja ha explicat que no recolzarà l'esmena, que s'abstindrà, però expliqueu-ho vosaltres mateixa. Té de nou la paraula al TEA Entrellat. Gràcies. Bé, per no repetir-me i fer-ho més llarg, ja ho he explicat en l'esmena, considerem que si no anem a tindre personal eventual, com veurem en l'altre punt, necessitem traure temps d'on siga per a poder treballar i fer una posició digna. La gent que em coneix sap que estiga on estiga, jo vull fer les coses ben fetes i vaig a necessitar, per desgràcia, el cap de setmana per a poder preparar les comissions conforme correspon. Si no els canviem a divendres i segueix sent divendres, tindrem menys temps entre setmana per a poder-les preparar com correspon i per això agraïsc el suport dels partits que aneu a votar a favor de passar-les a dilluns. N'hi ha companys que han estat en mi en aquesta legislatura que també ho han recolzat perquè saben que ha sigut prou complicat fer-les divendres i ho torno a dir, si després de provar-ho veiem que no funciona, cap inconvenient en tornar-ho a posar, però sí que anem a provar per favor de fer-les dilluns per a que nosaltres puguem treballar d'una manera més correcta. Gràcies. Gràcies, Anna. Explica l'abstenció. Ciudadanos, l'adhesió. ¿Vols explicar-la? La primera encara. No? Partido Popular. Después del receso hemos estado comentando en cuanto a las diferentes posibilidades que había, porque puedo entender que la propuesta de enmienda de pasarlo a los lunes para tener más tiempo por parte de Altea Entrellat puede tener lógica. Yo he hecho otra propuesta como que se convocase a lo mejor un día antes y tener más. Al final ha habido consenso en el resto de grupos de que fuese lunes, lo podemos probar, pero yo voy a mantener mi abstención tanto a la propuesta inicial como a la enmienda, ese cambio de adherirse al lunes, por la cuestión de que considero que esta reunión no tendríamos que haberla hecho aquí 2 minutos antes. Todo esto se hubiese solucionado habiendo convocado esa reunión de portavoces previa a la convocatoria de pleno. Y todo esto lo hubiésemos debatido allí. Y tanto que hemos hablado en el punto anterior de conseguir que haya mayor participación, ya me ha llegado a comentar que el mayor problema no es el horario, sino el tema de que los plenos se hacen eternos. Creo que aparte de la modificación del ROM, que creo que es necesaria, hay muchas cuestiones que pueden hacer que los plenos sean más ágiles y menos pesados. Entre ellos es agrupar, que había hecho la propuesta al principio del plenario, si se iba a agrupar, porque así resulta más ágil. En una intervención se puede debatir de temas que son de cuestiones similares. O, por ejemplo, con esta cuestión, que si se hubiese hecho la reunión previa, hubiésemos evitado el tener que hacer este receso y el estar discutiendo 2 minutos antes. Además del inconveniente que veo de los lunes, que lo he manifestado abajo, aunque podemos probar, como se ha comentado, a la hora de un grupo de 7, pues tener que hacer la reunión previa y demás, al ser lunes lo complica un poco más, da más margen de maniobra cuando es entre semana que teniendo el fin de semana poder coincidir a tanta gente. Pero por esas cuestiones mantenemos la abstención. Gràcies, Rocío. Voleu explicar? Diego? Sí. Sí? Vicenta, m'has dit que no vols la paraula? Vinga, té la paraula el Partit Socialista. Bueno, nosaltres anem a donar-li suport a l'esmena que
que ha presentat el Tean Trellat, perquè al cap i a la fi, si el que permet això és que es pugui donar més facilitats a l'oposició per fer la seva tasca, justament perquè pugui preparar-se millor la documentació de les comissions, doncs considerem que és positiu. Després, a la pràctica, ja veurem si realment és així, però bueno, això ja són coses que vindran després. Gràcies, Vicenta. I té la paraula Compromís. Sí, era més que res per intervindre abans del posicionament de vot. Tampoc és... Entenc que la proposta que fan han consultat que és viable administrativament a l'hora de preparar el plenari de dijous i el que han dit els companys, jo crec que hem de fer la prova, hem de veure si millora les condicions de les persones que intervenen en aquestes comissions. Simplement sí que volia dir, perquè ho he dit en tancat i m'he compromès a dir-ho davant del micro perquè es quede, que ara que ja sóc el portaveu de Compromís intentarem fer un grup de portaveus i reunir-nos les voltes que calguen. No m'agradaria, i té part de raó Rocío, mai li donaré del tot, no m'agradaria que tingueren que reprochar-nos el no tenir comunicació anterior. Serà molt bo per a tots. Gràcies, Diego. Alguna intervenció més? Passem a votació. Aleshores, voleu fer el posicionament? He preguntat si n'hi havia alguna... Si no me'l votem, que ja ho heu explicat. Passem a votació. Votem, en aquest cas sí, votem primer l'esmena, l'aprovem i després s'incorpora. Vots a favor de l'aprovació de l'esmena? Abstencions? Amb els vots a favor del Tean Trellat, Ciudadanos, Partit Socialista i Compromís, queda aprovada l'esmena. Per tant, directament la incorporem al punt. Votem el punt. No sé si he dit, però està l'abstenció del Partit Popular. Ara votem l'aprovació del punt. Vots a favor de l'aprovació del punt 4. Aprovació del punt. En l'esmena inclosa. Per incorporar l'esmena. Abstencions? El mateix resultat del Tean Trellat, Ciudadanos, Partit Socialista i Compromís i l'abstenció del Partit Popular queda aprovat que el punt 4 amb la incorporació de l'esmena presentada per al Tean Trellat. Passem al punt 5, 6è i 7è. Com que són 3 punts que tenen un caràcter econòmic, sí que es permet l'agrupació conforme ha proposat el Partit Popular, Rocío, i farem, si vos pareix, debat conjunt i votació per separat, d'acord? El punt 5è és aprovació si procedeix de la determinació del nombre, característiques i retribucions del personal eventual. El punt 6 és aprovació si procedeix de la determinació del règim de dedicacions, retribucions i dietes per assistència a òrgans col·legiats dels membres de la corporació. I el punt 7 és aprovació si procedeix de la proposta de l'assignació de la dotació econòmica als grups polítics municipals. Repeteix debat conjunt i votació per separat. Hi ha una esmena en el punt 5 que fem. Quan la incluïm? Hi ha una esmena al punt 5 i al punt 6. No, al 5 soles. De l'altra la retires. On l'havia retirat? En el moment en què fem el mateix. Quan presentes el punt 5, presentes l'esmena, d'acord? Té la paraula al Tean Trellat. En el primer punt que anem a parlar, dels 3 que hem agrupat, va parlar-se del personal, les característiques, número, característiques i retribució del personal eventual. Vaig a llegir el que és l'esmena que hem presentat. El trabajo de la oposición es primordial para la buena salud democrática de una comunidad y por ese motivo hay que dignificar su labor dotándola de las herramientas necesarias para cumplir con su responsabilidad. En el lado de los partidos que no gobiernan existe un gran trabajo político que desconoce la mayoría de la ciudadanía y que requiere de muchas horas de trabajo, si se quiere hacer una oposición responsable, constructiva y honesta. Todos los temas que se traten en un ayuntamiento, la oposición tiene que analizarlos, estudiarlos, posicionarse y argumentarlo. Este trabajo se realiza asistiendo a las comisiones informativas semanalmente y a las sesiones plenarias mensuales. Pero además de este trabajo, la oposición tiene que asistir a juntas de portavoces, a los diferentes consejos de participación ciudadana, a las juntas y consejos de la empresa pública, a los actos públicos, atender a la ciudadanía, etc.
Pero no solo eso. También los políticos o las políticas en la oposición tienen la responsabilidad de hacer propuestas en forma de mociones, de llevar a pleno las demandas de los vecinos y de las vecinas y, lo que es enormemente importante, controlar y fiscalizar al equipo de gobierno como representantes electos de la ciudadanía que somos. Este trabajo no varía en función al número de concejales de los que dispone cada partido. Todos los grupos municipales en la oposición tienen que hacer exactamente el mismo trabajo. Da igual si en un partido hay 7 concejales y en otro hay 1. El trabajo a realizar es el mismo. Por este motivo es tan necesaria la figura de personal eventual en todos los grupos municipales, sobre todo en los minoritarios, que tenemos menos ayuda por tener menos miembros. Todos los grupos municipales, independientemente del número de sus integrantes, necesitan tener unas condiciones mínimas de recursos humanos y económicos para poder realizar su cometido dignamente. El Ayuntamiento de Altea dispone de 7 puestos de personal eventual. Por ese motivo, al igual que ya se hizo en la legislatura anterior, existe un número suficiente de puestos para dotar a todos los grupos municipales de personal eventual, sin discriminar a ninguno. Por eso proponemos asignar a todos los grupos municipales un puesto de personal eventual como mínimo, imprescindible para poder realizar un trabajo digno, tanto si se está en gobierno como en la oposición. Gràcies. Gràcies, Anna. Si vols explicar si retira l'esmena com és debat conjunt, bueno, tens 2 torns més, que no pots fer-ho després. Ah, però parlem de l'altre punt també? Després, sí. Debat conjunt. Però a part de parlar del primer torn, a part de llegir l'esmena, també puc fer el posicionament del primer... Estem agrupant, gasteu el temps que considereu. Vale. En el punt 6è retire l'esmena perquè jo vaig parlar ahir en el portaveu de Compromís i ja em va dir, encara que aquesta no havia sigut una de les meves peticions, el tema del jornal, que tenim més membres de l'oposició, vaig acceptar des del primer moment el que ens van donar. I sí que vaig sol·licitar que en volta de pujar el jornal als membres de l'oposició que miraren de replantejar-se el Podemos donar personal eventual. Ell em va dir ahir que anava a pujar el salari dels 3 portaveus dels grups que estem en l'oposició i este matí, que m'he enterat a última hora, 15 minuts abans d'arribar al plenari, doncs ho he entès mal perquè evidentment la portaveu del Partit Popular va cobrar més que les portaveus de Ciudadanos i d'Altea Trellat per una qüestió interna d'ells, dels membres del Partit Popular. Ha sigut un error i, per tant, retire l'esmena que he presentat al punt 6 pensant que sous eren desiguals. Del punt 7 no tinc res i, bueno, si és el primer torn de paraula, puc dir una miqueta sobre l'esmena que he llegit del punt 15, del personal eventual, i acabe. Altea Trellat hem passat 4 anys treballant pel poble d'Altea fent una feina encomiable. La ciutadania alteana ha volgut que continuara treballant pel poble d'Altea en aquesta legislatura i ho farem des de l'oposició. Per tant, seguirem treballant incansablement per el millor per al nostre poble, però esta vegada des de l'oposició. Però per a poder-ho fer dignament necessitem unes condicions mínimes necessàries, com ja he explicat en l'esmena, i amb igualtat de condicions respecte als altres partits. De 7 persones de confiança, l'equip de govern va quedar sent 6 i li'n dona 1 al Partit Popular i els altres 2 partits minoritaris no n'hem atingut cap. Per a mi és difícil d'explicar i m'agradaria que al llarg del debat jo sé perfectament el posicionament de Compromís i el posicionament del PSOE, però m'agradaria que igual que ho tinga que comprendre jo ho entenga la ciutadania, perquè no em cansaré de dir que el treball que hem de fer és el mateix. No pot ser que el Partit Popular se li doni una persona de confiança i a Ciudadanos i Altea Trellat no se li doni cap. És difícil d'entendre. A veure què dieu i si ho podem comprendre entre tots. Gràcies, Anna. Ciudadanos, Amàlia, no l'utilitza? Primer torn del Partit Popular? Sí. Vuelvo a insistir en que creo que aquí el problema que ha habido ha sido, agradezco las disculpas primero de Diego como portavoz, ha comentado que sí que considera que a lo mejor se debería haber hecho esa reunión y que a partir de ahora hará un grupo de portavoces para que tengamos esos contactos, pero creo que el problema no está en que no los nuevos portavoces o algunos sí que repiten, tengamos ese grupo o no y lo hayamos hecho. Creo que la máxima responsabilidad en este caso
recae en el alcalde, en Jaume. Considero que aunque no estuviesen todavía nombrados los nuevos portavoces, sí que hay unos números uno de todos los partidos. No era necesario que fuese la reunión de los portavoces, bien si fuese antes o aún ya sabiendo quiénes éramos, porque nosotros sí que lo comunicamos en el plazo que nos habían dicho de 5 días hábiles, aunque luego la normativa permita hasta 10. Nosotros lo hicimos lo antes posible para que se conociese el cambio de portavocía. Perfectamente igual se podría haber hecho esa reunión con el número 1, que tenía absolutamente toda la potestad para negociar también estas cosas y poder haber llegado a un acuerdo y establecer unas bases sobre el funcionamiento de estos 4 años. Porque sí, se habla mucho de esa modificación del ROM, pero recordemos que durante 4 años también se ha nombrado durante cada uno de los años de la legislatura y al final no se ha llevado a cabo. Entonces creo que debería haberse hecho en la fijación de esas bases para este pleno y no se ha hecho, con lo cual agradezco las disculpas de Diego, pero creo que no solamente corresponden a eso, porque la mayor responsabilidad es de Jaume Llinares en este caso y fue el que más insistió además en los debates de la importancia de contar con todos los grupos, tanto de gobierno como de oposición, para elaborar un proyecto, y eso después en la realidad no se ha hecho. Aparte de eso, sí que es cierto que nosotros hemos tenido comunicación tras ver la convocatoria de pleno, y porque el primer día las cuestiones es, yo que ya estaba antes y que he visto el funcionamiento, las dificultades del primer día llegué y me habían bloqueado hasta los ordenadores, no podía acceder al ordenador, tuve que bajar para que me conectase, ni siquiera la clave del ordenador, no tenía acceso, ya no a los programas, que puedo entender informáticos de gestión y demás, puedo entender que eso lleva un proceso, pero ni siquiera tenía acceso al ordenador, tuve que ir a hablar con informáticos, con secretaría, para al menos poder trabajar y desarrollar ese trabajo. Fue una vez que vi esa convocatoria de pleno, bajé enseguida a secretaría, en el mail ponía los documentos estarán en secretaría, bajé enseguida para poder consultar esa documentación. Ahí es donde vi, porque nosotros no sabíamos si nos correspondería personal eventual o no. Habiéndonos votado 1/3 de los alteanos, siendo 7 concejales, nosotros no sabíamos si íbamos a tener una secretaria de grupo, un personal eventual o no lo íbamos a tener, hasta que bajamos a consultarlo. Y vimos eso, que se nos concedía uno, nos mantenían igual al Partido Popular y el resto se lo quedaba al equipo de gobierno. Y vimos también el tema de las retribuciones. Vimos cómo se han subido el número de dedicaciones. Antes en el equipo de gobierno había 12 concejales, ahora también 12 concejales. Antes había 9 dedicaciones, a día de hoy hay 11 dedicaciones. Al grupo del Partido Popular, antes de 7 concejales, que estamos en la misma situación, teníamos 3 dedicaciones y ahora seguimos manteniendo 3 dedicaciones, exactamente igual, por el tema de la proporcionalidad que hablábamos. En el receso que hemos hecho, veíamos que se subían las bases antes estaban en torno a unos, hablo de memoria, unos 38.000 euros, se sube la base a 46.000 y pico, un 46.000 largo, con lo cual es más dinero. Eso hace que se bajen los porcentajes de las retribuciones, de las dedicaciones, pero qué casualidad que el equipo de gobierno se mantenía, nos sorprendió, se mantenía el importe, se bajaba el porcentaje, pero con la subida de la base se mantenía el mismo importe que cobraban antes y, sin embargo, a los concejales que estábamos en oposición no. Como esta es una cuestión que requería de informe de intervención previo y era necesario debatirlo antes para que se pudiese emitir un informe de si había viabilidad o no por parte del interventor, antes de venir aquí a debatirlo, personalmente, ya como portavoz, me puse en contacto primero con Jaume de forma informal, coincidimos en uno de los actos, en una procesión, y le comenté mi interés en que mantuviésemos una reunión. Al día siguiente me llamó, no le había dado tiempo a consultar con el interventor, pero delegó en el portavoz para que hiciese los siguientes trámites y hemos estado hablando, pero todo ello a posteriori de la convocatoria del Pleno y después de nuestra petición. Creo que eso se debería haber hecho antes y que hubiese ido directamente al informe del interventor la propuesta a hacer. Luego hay cosas que, claro, al consultar el expediente también bueno, nos sorprenden o nos disgustan. Creo que no se nos trata igual el trato discriminatorio al equipo de gobierno y a la oposición. Vemos cómo se pide porque consideramos que es de justicia que todos aquellos concejales, por las delegaciones que se realizaron el día 17 de junio, desde esa fecha, de forma retroactiva, ya tengan esa asignación. Y eso, sin embargo, a la oposición no se le ha hecho. Cuando también hemos estado haciendo nuestra labor,
aún con las dificultades de no poder tener acceso al programa informático del ayuntamiento. Hemos estado acudiendo, hemos estado yendo a secretaría para pedir la documentación en papel porque no lo podíamos consultar online, pero hemos estado haciendo el trabajo exactamente igual que se hacía antes, con mayores dificultades, igual que el equipo de gobierno. Son cuestiones, pues, bueno, nos llaman la atención. Y luego también nos sorprende ese hecho de bajar los porcentajes, pero habiendo subido la base del sueldo, no entendemos a qué se debe, porque al final eso, los sueldos sí que se quedan de forma igual y, bueno, igual una explicación, porque uno se plantea diferentes cuestiones. Y ya, lo siguiente lo dejo para la siguiente intervención. Gracias. Gràcies, Rocío. Primer torn del Partit Socialista. Compromís? Sí? Respecte al primer punt, desgraciadament el personal eventual no es pot contractar parcialment, igual que sí que es poden contractar els regidors, no es poden partir els jornals i és veritat, ja s'ha dit en converses privades i ara ho dic públicament, que és molt difícil des de l'equip de govern treballar sense eixa muleta. Avui de Moratros, de fet, ja s'ha dit també, Compromís, i Anna ho sap perquè està 4 anys en Moratros, ha posat a disposició de l'Ajuntament les persones que ha pogut contractar com a personal eventual. El problema de que sigui una dedicació exclusiva limita la possibilitat de tindre, i entenent que proporcionalment, hem fet un repart proporcional que evidentment no pot agradar a tot el món. Després volia, simplement en quant a les persones que tenen dedicació, les persones que estan donades d'alta o que tindran un jornal, Rocío fa 2 grups, fa un grup que és l'equip de govern i un altre grup que és el Partit Popular. Els 2 grups són més evidents, està l'equip de govern i està l'oposició. L'equip de govern passa de 9 a 11, que és un 20% d'increment, i l'oposició passa de 4 a 5, que és un 25% d'increment. Vull dir, el reparto, els números són maleables, però són els que són. No pots tirar avant i darrere segons la teva conveniència. El fet de que baixen els percentatges i puja és evident. La massa salarial ara és més alta i s'estalvia molts diners en comissions en els quals també se li ha oblidat, o potser és que no tocava encara en el punt, es baixa considerablement les presidències que corresponen a l'equip de govern i es pugen considerablement també, pràcticament un 80%, les assistències de l'oposició que beneficien exclusiva en aquest cas als membres del Partit Popular que no tenen dedicació ni parcial ni de ningú tipus. Gràcies, Diego. Segon torn. Té la paraula Ana Albado. La veritat és que són dos temes importants i haver preferit que no s'haveren agrupat, però bueno, intentaré que la gent mos comprenga. No vaig a tornar a explicar tot el treball que hem de fer en la posició, parlant altra volta del personal eventual. És que no vull tornar-ho a explicar, és moltíssim el treball que fem, però és que el fa exactament igual el Partit Popular en ser regidors que el farà Ciudadanos en uno o el farà el Temtrellat. Nosaltres, a l'inici de la legislatura anterior, ja vam lluitar, que també és aixina, encara que potser ara vulguin desmentir-me, a l'inici de la legislatura anterior vam lluitar perquè tots els grups municipals tingueren despatx. Recordeu que no n'hi havia prou despatx per a tots i vam estar peleant a veure com ho fem i vam aconseguir que es posara un despatx per a tots. També vam lluitar perquè tots els partits tingueren una persona de confiança, perquè també va haver en cert moment d'aquestes discussions que a Cipal no n'hi havia persona de confiança per a Cipal perquè tant PSOE de menys de 2 no vol tindre i Compromís no volia tindre menys de 3, per l'explicació que ells després donaran, que és comprensible, i al final va cedir Compromís i se li va donar una persona de confiança a Cipal. Però vam lluitar des del Temtrellat, vam lluitar perquè tots els partits tingueren una dedicació mínima també, que per cert, però que és un tema que no ha entrat a aprofundir en el tema de si cobraven més antes o cobraven després, perquè ja el vaig dir que a mi no és un tema que em preocupara. El jornal de l'oposició, evidentment, és limitat i uno té que buscar-se feina en un altre lloc, no pot dedicar-se només a la política, tampoc han vingut així per això. Però sí que em consta que ara mateix el Temtrellat cobrarà menys que el que cobrava Cipal, però que no m'importa, que no estic debatint això, estic debatint el lluitar per els drets de l'oposició per a poder fer un treball digne. I tot això ho vam fer des del Temtrellat fa 4 anys, junt amb els companys de Compromís i de PSOE, per a que tots tingueren grup, d'espais de grup, per a que tots tingueren personal eventual, per a que tots tingueren una dedicació mínima digna que es poguera permetir fer la seva feina, i ho vam aconseguir. Ho vam aconseguir.
Jo vull recordar també que tal dia com avui, en el debat que es va tindre, en el plenari tal dia com avui, fa 4 anys, tant Compromís com PSOE apel·laven a l'orgull que tenien d'haver fet una redistribució justa del personal eventual entre tots els grups municipals. Estan els arxius per veure-ho, jo no sóc de les que m'agrada fer història, però vull dir, és que ha canviat. Què ha canviat? Quin criteri ha canviat? Perquè si fa 4 anys estàveu tan orgullosos, Compromís reconeix que va cedir davant del Partit Socialista, que li corresponien 3 i va baixar a 2 perquè Cipal tinguera una persona eventual, ara no? És que expliqueu-me per què heu canviat de criteri, perquè des del temps ja seguim pensant el mateix. Seguim pensant el mateix. N'hi ha 7 persones eventuals en Altea i som 5 grups municipals, exactament igual que fa 4 anys. I fa 4 anys, les 3 forces de progrés, Compromís, PSOE i Altea Trellat, vam arribar a un acord perquè tots tingueren unes condicions dignes. I a dia d'avui no anem a tindre-les. Estem començant a semblar-se a maneres de funcionar de partits d'altres municipis que tantes vegades han criticat. Vull dir, és que no sé com comprem-ho. Vull dir, no sé com comprem-ho. És evident que Altea Trellat ja no està en l'equip de govern, tal volta per això està corrent el que està corrent, perquè fa 4 anys no es va permetir i ben orgullosos esteu vosaltres de dir-ho, que ho havíeu dignificat i l'esforç que havíem fet. De veritat, expliqueu-me per què 4 anys després a 2 partits de l'oposició es queda amunt en discriminació, perquè dels 3 partits de l'oposició, un sí que tindrà personal eventual i 2 ens quedem sense ajuda. És que de veritat, jo és que no ho comprenc i m'agradaria, per favor, que m'ho explicareu. Després està l'altre punt, que és el punt 6è, que és el de la pujada i la no pujada de salaris. Jo és un punt que no vull entrar massa en aquest tema, simplement vull explicar, perquè la gent potser no ho comprèn. Jo crec que això s'havia d'explicar, aquest problema d'on ve. Aquest problema ve per el que estan comentant els companys de corporació, que abans n'hi havia 9 regidors solament donats d'alta i ara hi ha 11. Sí, ja s'ha augmentat la massa salarial, com ja ha dit el portaveu de Compromís, i aquest problema ve perquè en la legislatura passada un membre de cada grup del tripartit, un de Compromís, un del PSOE i una servidora, vam estar 4 anys sense assegurar. Vam estar 4 anys sense donar d'alta, cobrant només per assistència a comissions i a plenaris. És una situació laboral molt injusta, que jo no li dono a passar a ningú. Ja li vaig dir al portaveu que no anava a entrar en aquest debat perquè estic ben contenta que ho hagueu solucionat. El que sí que vull dir i no puc deixar de dir, perquè ha sigut una de les nostres bregues durant estos... Un moment i acabe. 4 meravellosos anys que hem passat. Això s'haurà pogut solucionar d'una altra manera, com bé sabeu. Altea Trellat ho va proposar al principi de legislatura, perquè hem estat durant molts anys intentant que això solucionara per els 3 companys, un de Compromís, un del PSOE i una servidora que hem estat 4 anys en condicions laborals desiguals al resto de companys, i això s'haurà pogut fer sense augmentar la massa salarial. S'havia de rebaixar una miqueta el jornal de cada company i no va voler, ha sigut evident. No es va arribar a un acord i hem estat així durant 4 anys. Simplement volia explicar d'on ve aquest problema i per què ara n'hi ha 2 persones més assegurades respecte a l'última legislatura. Gràcies. Gràcies, Anna. Segon torn. Amàlia, segon torn del PP. Después de escuchar las explicaciones de Diego desde Compromís, me ha faltado quizás saber el por qué esa subida de base, esa bajada de los porcentajes, pero subiendo la base para quedarse exactamente igual. Es un concepto que no llego a entender, el por qué esa modificación y no haber dejado pues la base que estaba antes. A veces me planteo si... Por un lado, había unas dedicaciones exclusivas, no sé si es para no tener ninguna y poder dedicarse a otras cuestiones, por lo que pone el informe de que si no es incompatible a lo mejor con pensión de jubilación o con otros trabajos, o si es que esto es como una especie de subida de salarios encubiertas. Bajamos los porcentajes, pero por otro lado subimos las bases y a lo mejor para el año que viene hacemos una subida. No sé, uno empieza a divagar el por qué esos cambios. Aparte de esa falta de explicación del porqué, todas estas cosas creo que se hubiesen aclarado con esa reunión previa, pero bueno, son cuestiones ahí que quedan pendientes. Vemos al final la falta de proporcionalidad. Yo antes sí que he hecho mención al equipo de gobierno, lo he hecho un bloque, y al Partido Popular
como grupo mayoritario de la oposición, y al final se ve esa falta de proporcionalidad porque Partido Popular, que queda exactamente igual, de 7 concejales, 3 dedicaciones, el equipo de gobierno de 9, 11, hablas de un incremento del 20%, y claro, en la oposición, si contamos a los otros grupos, hay un incremento del 25% que lógicamente al Partido Popular no le afecta. Yo creo que esa falta de proporcionalidad y esa falta de queda aún más evidente. Los números son al final claros. Yo no he querido entrar a debatir sobre lo que les corresponde porque entiendo que a las compañeras de oposición, porque entiendo que deben de hacer una oposición digna y al final creo que no es algo que deba discutir, pero sí quizás la falta de proporcionalidad, que viendo eso, teniendo 7 concejales, al final todo el mundo incrementa esas condiciones y sin embargo en el Partido Popular pues no, es una clara falta de proporcionalidad y quizás una visión especial en contra del Partido Popular, no lo sé. ¿Y por qué hemos estado pendientes? Porque justamente además la propuesta que había era que se mantenían los sueldos, aparte de ese incremento de 2 salarios más, que no es solamente como dice el interventor en su informe, que esta propuesta de acuerdo supone un coste anual sin tener en cuenta el coste de la seguridad social, es decir, es más coste para el ayuntamiento, de 465.331 euros, siendo el coste anual de la legislatura pasada de 374.000, que representa un aumento de 90.941. Eso aparte de la seguridad social. Está claro que las comisiones las presidencias de las comisiones se han bajado, ahora solamente los cobra uno, pero aún así la subida es significativa para el equipo de gobierno y sin embargo la subida en su conjunto, sin embargo el subir las comisiones, las vocalías de 25 a 40 no es tan relevante teniendo en cuenta que aún así cobramos menos que en la anterior desde el Partido Popular, con lo cual una cosa equivale a otra y al final nos quedamos igual, pero siempre las subidas son para el equipo de gobierno y para la oposición. Después de exigir al menos quedarnos como estábamos, hemos conseguido que haya un pequeño cambio. Gràcies, Rocío. Segon torn al Partit Socialista. Sí, més que res volia intervindre perquè quan Anna refereix a la legislatura passada i es comenta el fet de que n'hi havia personal eventual per a tots els grups i totes aquestes coses. També hem de recordar que els 2 partits minoritaris que n'hi havia en la legislatura passada tenien 2 membres i ara mateix els 2 partits minoritaris tenen un membre. El PSOE es queda igual en aquest sentit i sí que s'hauria, no sé, tot es té que valorar. Si ara, per exemple, hagueren entrat 4 partits amb un regidor cadascú, al final t'adones que la funció de govern no la pots fer amb sols un personal eventual i això sí que és una cosa que també Anna, havent estat en govern, també sap, que n'hi ha moltes tasques que venen dins del govern que no s'estan a l'oposició per el fet d'aquesta representació institucional. No depèn de nosaltres quanta quantitat de personal eventual es pot contractar. Ahir n'hi ha una normativa a la que ens acollim en aquest sentit i a l'hora d'organitzar, doncs bé, són moltes coses que s'han de valorar i així com a resultat. Evidentment, sempre es pot debatre i pensar en les perspectives de tots, però clar, en un moment en el que la ciutadania mostra seus vots i n'hi ha tant de partit minoritari, podria donar-se el cas també no que foren 7 partits els que estigueren a ser representats, sinó que en foren més. Aleshores encara s'agravaria això quan hi ha un límit per habitants respecte al personal eventual. Hi ha moltes coses que n'hi ha que pensar a l'hora de decidir aquestes coses i la proposta que hem realitzat, que s'ha realitzat des de l'equip de govern, al cap i a la fi és la que s'ha considerat millor. Gràcies, Vicenta. I el segon torn de Compromís. Bé, simplement perquè m'ho demanda Rocío. Ella usa, és veritat que en l'informe de l'interventor posa 340 i algo mil de la legislatura anterior, això va ser en 2015, tal dia com avui, o sigui, el dia que començava la legislatura, i és on s'agarra l'interventor per a fer el seu informe. He de dir que per el canvi de legislació i per el canvi de retribucions dels pressupostos de l'Estat
Es va acabar en maig de 2019, fa 2 mesos, o sigui, el mes passat, perdó, eren 388.599 els diners que es destinaven a sous de regidors i regidores. Per tant, la diferència en l'increment que hem fet és de 76.700 euros. Tenint en compte que l'estalvi que es farà en comissions és de 45.000, és veritat que n'hi ha 31.000 euros de diferència. N'hi ha un increment de 31.000 euros en la redistribució de els regidors. I ha dit adés que nosaltres, l'equip de govern passa de 9 a 11, l'oposició passa de 4 a 5. Entenc, i té raó Rocío, en sentir-se discriminada perquè en 7 regidors tenen 3 dedicacions al 40% i n'hi ha altres que en un sol regidor tenen la mateixa dedicació, però a lo millor la proposta que fas és que li llevem als teus companys d'oposició jornals per donar-los a vosaltres. Jo sé que no estàs dient això, perquè per una banda has dit en positiu que és normal que altres persones tinguin retribucions i per una altra dius que tu en tens poc respecte a ells. No podem fer borredor del tot. Jo crec, i ho mantinc, ho he dit al principi, que estem dins del límit de despeses que ens permet la llei. De fet, estem 120.000 euros per baix del límit que es permet la llei. Podríem incrementar fins a 583.700 euros. Estem en 465.000. La idea des del primer moment, i és la que mantenim, i agarraré un compromís ara en este moment, és que ningú regidor ni l'alcalde en este cas cobre més de lo que cobrava la legislatura anterior. El càlcul dels percentatges és evident. Si no puges la massa salarial, no haguem arribat ningú als jornals que teníem i que manteníem. Al final la diferència és la que és i jo crec que treballarem més còmodes tots, el govern i l'oposició. I simplement Anna ha dit que ella està cobrant menys que el portaveu de Cipal en l'anterior legislatura. 2 coses. Cipal eren 2 regidors, no tornem a aquesta discussió, però sí és veritat, cobra 500 euros menys a l'any, o sigui, 40 euros menys al mes. Ho dic perquè quan es diu així cobre menys pareix que sigui una barbaritat. Gràcies, Diego. Passem al posicionament de vot. Té la paraula al Entrellat. No és ninguna barbaritat, Diego. I a més, des del primer moment estic dient-lo, que jo no volia que augmentaren el salari, ni 40, ni 100, ni 200. Vosaltres vau donar un salari de l'oposició la setmana passada que eren 16.000 euros a l'any. Ara l'heu augmentat a 18.000. Ahir que el vaig dir, amén. No n'hi igual. Si és que al final el problema és el mateix, cobres 16.000 a l'any que cobres 18.000, però és que jo no em preocupa això. Les persones que m'han quedat en l'oposició en aquesta manera, conforme estem ara mateix des d'Altea hem trellat, perquè el poble d'Altea ha volgut, Vicenta, hi ha més partits que no entren representació, el poble d'Altea ha volgut que Altea hem trellat tingués representació. Llavors jo tinc que lluitar per tindre els drets que em correspon. I jo ni cap de moment estic discutint per el jornal que han volgut. Considereu que és este? El que és totalment injust i no m'heu contestat què ha canviat respecte a les vostres declaracions de fa 4 anys és per què no tenim un personal eventual. Tornem a la mateixa. Bueno, aneu a l'única excusa que podeu agarrar-vos, que és l'única diferència que hi ha entre Partit Popular i els altres 2 partits, que ells són més membres. Però jo torno a preguntar, algú pot dir-me si el Partit Popular va fer més feina que Altea hem trellat en l'oposició? En tots els meus respectes, els meus companys, ja el dic que no. Perquè una altra cosa no, però feina m'agrada fer-ne molta. I vaig a fer la mateixa feina o més, perquè vaig a ser jo soles, portaveu, regidora, administrativa, secretària, anar a actes públics, atendre la gent. Vull dir, vaig a fer la mateixa feina que té que fer el Partit Popular. Per què no mereix Altea hem trellat tindre una persona que l'ajude? I l'equip de govern, 6. Sí que vas a tindre més, Vicenta, vas a tindre un mes. A l'ajuda bastant tenies 2 i ara vas a tindre 3, perquè bueno, queda 6, 3 i 3. Per les competències delegades, però si tot això es veurà. Tot això es veurà. A dia d'avui no els teniu assignats, però on quedeu 6 a l'equip de govern o no? On quedeu 6? Doncs l'any passat en teníeu 4 i enguany en teniu 6. Entonces vol dir que l'equip de govern se'n queda 2 més, que són els 2 que ens corresponen a Ciudadanos i Altea hem trellat. Parleu de dignificar l'oposició perquè heu acceptat canviar les comissions a dilluns perquè els pobretes esparnegats treballen el cap de setmana. Anem a cridar les coses pel seu nom, per favor. Així no es pot treballar sense ajuda. Així sí que no es pot treballar sense ajuda. Estant en equip de govern, si no tens 2 persones de confiança i en tens una sola, conforme ha tingut Altea hem trellat, no passa res. Tu vas treballant en l'Ajuntament, estàs tots els dies i pots fer tu les moltes coses. Les persones estan de vacances o per lo que siga i tu ho traus.
Ara, una persona sola en oposició, sense ajuda ninguna, és molt complicat. Però bé, al Té Trellat, com a força progressista, hem demostrat que es podia fer política d'una altra manera, diferent, més humana, col·laborativa, pròxima i solidària, inclús en els propis companys de corporació. Nosaltres seguim tenint el mateix criteri que fa 4 anys, dignificar el treball de l'oposició, donant-li les ferramentes necessàries per a que puguen fer el treball com cal. La responsabilitat de ser membre de la corporació municipal et porta a aprendre el que desconeixes, anar fins i tot més enllà dels expedients dels tècnics i les propostes del partit que governa, tenint sempre en ment que com a polítics representes unes idees, representes a la ciutadania i has d'actuar d'acord compensant la falta de recursos materials humans amb l'esforç personal. En definitiva, tractant de fer un treball polític digne amb els mitjans disponibles. Això ho hem fet quan estàvem en govern i així no continuarem fent-ho des de l'oposició. Per aquest motiu, ara és el posicionament de vot del punt 6, no? Bueno, jo respecte al 6, evidentment votaré a favor de l'esmena que hem presentat des del Té Trellat i votarem en contra de la proposta presentada per l'equip de govern. I respecte al punt 7, simplement tinc que dir que des del Té Trellat ens congratulem que els nous membres de l'equip de govern tinguin unes condicions laborals dignes, com no els hem tingut els companys en l'altra legislatura, però que això s'haguera pogut solucionar d'una altra manera i no augmentant la partida de sous i salaris conforme heu fet ara. Nosaltres la vam proposar fa 4 anys i no es va arribar a un acord per falta de voluntat. Per tant, en esta ens abstindrem. Gràcies. Gràcies, Anna. Posicionament de vot de Ciudadanos. Bueno, del 7 vot a favor. Voto a favor del punto 5, a favor de Té Trellat. ¿Y el 6 y el 7? ¿6 y 7? Me abstengo. Vale. Posicionamiento de voto del Partido Popular. Bueno, como vemos, al final, aparte de esa total falta de consenso, de diálogo y de participación, que no me cansaré de repetir, porque se tomaron todas las decisiones sin tener en cuenta ni siquiera una llamada, ni siquiera una reunión, absolutamente nada con la oposición. Aunque, claro, luego viendo los números, por mucho que desde Compromís se intente justificar o reducir, se entiende el porqué lo habían hecho. Claro, yo al leer el informe del interventor, que vuelvo a repetir porque es tal cual, hace referencia a las dedicaciones, habla de eso, las 16 dedicaciones parciales, suponiendo un coste anual sin tener en cuenta el coste de la seguridad social, con lo cual es aún mayor importe, de 465.000 euros, siendo el coste anual de la legislatura pasada de 374.389, que representa un aumento de 90.941. Me parece muy bien que quieras hacer referencia a que este importe de la legislatura pasada es de inicio de legislatura. Sí, es cierto, pero bueno, también es cierto que al solicitar cobrar al menos lo mismo que la anterior legislatura, al haber visto cómo se bajaba, a pesar de esta subida, de este incremento, al Partido Popular se le rebajaban los salarios, a pesar de esta subida, lo cual es curioso, se rebajaban, que al menos se cobrase lo mismo que la legislatura pasada, para poder hacer una oposición digna. Lógicamente, eso, aunque no haya proporcionalidad exacta, pero al menos poder estar con lo mismo que la anterior vez. Has comentado que no es tanta la diferencia, pero al fin y al cabo, la realidad es que esa subida, ese aumento, es para el equipo de gobierno. Es decir, vosotros os habéis subido los salarios, la masa salarial, el coste para el ayuntamiento ha subido y no a costa del Partido Popular, sino a costa del equipo de gobierno. Lo mismo sucede con el personal eventual. En la anterior ocasión, el equipo de gobierno tenía 5 personales eventuales, oposición tenía 2. 5 contando también al Té Trellat, un personal eventual que tenía. Si contamos solamente Compromís y PSOE, teníais 4, ahora tenéis 6.
Nosotros, afortunadamente, en ese tema hemos mantenido nuestro personal eventual, pero bueno, al fin y al cabo, las mejoras son siempre para el equipo de gobierno en detrimento de la oposición, tanto en tema de salarios como en tema de personal eventual. Nosotros, al ver esa subida general del coste del equipo de gobierno, el coste de los salarios para el ayuntamiento del equipo de gobierno, y ver que además no solamente al equipo de gobierno se subía, sino que a la oposición, para dificultarnos aún más la faena, se nos rebajaba, pese a ser solamente 3 dedicaciones de 7, eso se ha mantenido. Es algo que, claro, nos pusimos en contacto y hemos intentado al menos poder igualar a las condiciones de la anterior legislatura. Nosotros, por tanto, nos abstendremos tanto en el punto número 5, en la enmienda y en el dictamen, del mismo modo en el punto número 6 y en el punto número 7. Sobre todo el 7 realmente se mantiene lo mismo que la legislatura pasada, pero consideramos que esa falta de consenso previa afecta a todos los puntos que se traen aquí al plenario. Gràcies, Rocío. Posició de vot del Partit Socialista. Vaig a per davant que des del Partit Socialista votarem a favor del punt 5, del punt 6 i del punt 7. Sols volia matisar les paraules d'Anna al respecte del personal eventual que parlava, que després tindríem el PSOE. Bueno, seria una alegria immensa per la sorpresa que ens suposaria trobar-nos això, però bueno, tenim 2 auxiliars administratius, així no ho posa sí en el paper, ho posa claret. 2 auxiliars administratius destinats a secretaria del grup municipal socialista, i després entenc que estiga el dubte ahir perquè no està posat, però bueno, no reflexa que siga ninguna regidoria delegada del Partit Socialista, no ho és. Ja posa un genèric, jo entenc que és com es té que posar, un genèric, però els 2 del PSOE ja estan reconeguts així en el punt primer, en l'apartat B. Ho posa ahí tal qual. Pense que s'ha posat així també una miqueta per a tindre més ubicat tal vegada. Però bé, Anna, seria una sorpresa que a nosaltres ens encantaria, seria una sorpresa molt grata, però no ho és. Gràcies, Vicenta. Jo t'ho certifique, seran 2. Posicionament de vot de compromís. Bé, jo m'havia proposat en el posicionament de vot durant tota la legislatura fer exclusivament el posicionament de vot, però no m'agradaria que quedara en l'aire aquest dubte respecte als salaris. El salari s'ha incrementat la massa salarial i ha dit que la diferència de cost anual serà sobre 31.000 euros per a l'Ajuntament, i recorde, perquè no tergiversem més xifres, que encara es reparteix el 80% l'equip de govern i el 20% l'oposició, exactament igual que el mes passat, l'anterior, i que fa 3 anys. No exactament igual que fa 5 anys, però tampoc vaig a fer arqueologia en aquesta legislatura. Votarem a favor dels 3 punts que hem portat a aprovació perquè entenem que estan molt bé, i em queda un dubte en l'aire que és supercuriós. En el punt 6, el Partit Popular ens demana que fem una correcció, fem la correcció exactament ells com volen i s'abstinen. Bé, abans de passar a votació, no puc deixar de contestar-vos. L'oposició estava inventada molt abans de que Anna Albado es dedicara a la política. T'hauràs d'acostumbrar a fer oposició i no govern conforme feies fins ara. Les condicions de la gent que ha passat per l'oposició, entre ells jo, han sigut molt més dures de les que treballaràs tu ara. Molt més còmoda i amb més diners que treballava amb més diners. Per tant, està molt bé. I una altra qüestió, també personal. Està molt bé que ara renuncies o que no reconegues la pujada del salari que n'hi havia des de la primera proposta fins a la segona. Està molt bé, perquè t'has tirat 4 anys reclamant millores en el salari dels regidors que estàveu en... Sí, senyora, sí. 4 anys reclamant les millores de les condicions que ara es fan i tu no li dones suport. Sobre la transparència i el diàleg del Partit Popular, quan s'ha començat el muntatge d'aquest plenari i des que es va fer el plenari de Constitució, vosaltres, paulatinament, cada un dels grups polítics heu tingut accés als ordinadors i als expedients i al gestiona tot el treball administratiu de l'Ajuntament. L'últim grup
que ha tingut accés, l'últim grup que ha tingut accés, Amàlia, no sé si tu has entrat o no has entrat, però accés en tenies. L'últim grup que ha tingut accés, i si no que m'ho corregís que el senyor secretari, ha sigut Compromís. La secretària d'alcaldia no tenia ni accés, conforme tampoc teníeu vosaltres. Sobre la manera de treballar, evidentment, el diàleg que reclama el Partit Popular s'hagués sigut fàcilment subsanable en aquesta conversa que van tindre parlant de salaris, que encara que diu que no és el que vos preocupava, m'haguéreu dit que volíeu parlar d'altres temes. S'haguera pogut fer sense cap problema. El treball eventual, el personal eventual, és evident que el personal eventual té que treballar per al poble. Això és el que busca aquest equip de govern PSOE i Compromís. Té que treballar per al poble i donar-li suport als partits polítics. Vosaltres reclameu el personal eventual per a que li doni suport al partit polític. A mi em sembla molt més just el repartiment conforme s'ha fet, encara que Anna no ho vulgui reconèixer o Ciudadanos no ho vulgui reconèixer, però les urnes parlen i el suport és el que és. I no té el mateix dret un partit que tingui 7 regidors que uno que en té uno. No és el mateix. Per tant, es fa una proporció i es reparteixen el personal eventual en proporcionalitat i atenent a lo que significa per a la resta del poble, no solament a l'oposició. Nosaltres tratem de millorar les condicions a l'oposició i a l'equip de govern. I això ha sigut la modificació i rectifique el que diu Rocío argumentant la pujada de salaris. És al final de la correguda, uns 20 i algo mil euros, perquè ella no considera el rebaixat que n'hi ha important en les comissions, que solament hi haurà una presidència de comissions i no 3, com hi havia fins ara, i això significa un estalvi de més de 40.000 euros, que ella no vol reconèixer, però que és cert, i també les condicions de millora que tindran els partits de l'oposició en l'assistència a plenaris i en l'assistència a comissions, que milloreu les condicions que teníeu abans. I una altra cosa que Rocío tampoc se n'ha recordat de dir és que ella sí que cobrarà més que els seus companys, cosa que els altres no estem fent. Ella sí que cobrarà més que els seus companys de partit. Sobre les condicions d'aquest equip de govern, el que s'ha tratat és de buscar una injustícia o una desigualtat que nosaltres pensàvem que es podia corregir, que és la que estava referint-se Anna anteriorment. No és just que tu li demanes a una persona que es dediqui a la vida pública, que es dediqui a treballar per al poble, perdent condicions del seu lloc de treball. Això és totalment injust i això s'ha donat en aquest Ajuntament. I de lo que tratem en aquesta redistribució de retribucions, que no ha buscat un augment de salari, perquè són les mateixes nòmines, no sé si s'ha pujat l'IPC, però està fiscalitzat per l'interventor per a mantenir les mateixes condicions. El que s'ha buscat és que uno no tinga unes condicions que li impedisquen accedir a la vida pública. Una persona, quan té una altra qüestió, és que tu no tingues feina i t'incorpores a la vida pública. Òbviament, tot el que el donen serà millor que el que tenies, però si una persona té que deixar-se el treball per a accedir a la vida pública, necessita tindre unes condicions dignes. I això és el que s'ha tratat de corregir en aquesta redistribució que s'ha fet de competències. Hi ha una altra qüestió que ara també contestaré, de competències i retribucions. Buscar que les persones puguen en llibertat deixar-se la seva feina, incorporar-se 4 o 8 anys el temps que decidisquen sempre que el poble ho vulgui, òbviament, a la vida pública i no perdent condicions o tenint unes condicions que li facin impossible accedir a la vida pública. Nosaltres n'hem tingut en la legislatura passada i es continuarà donant persones que no es poden incorporar perquè no poden renunciar o no tenen unes condicions mínimes que es permeta igualar els salaris que tenen en la vida privada. Sobre el per què la retroactivitat sí que s'ha aplicat a regidors i no al grup als partits de l'oposició és perquè el senyor tresorer ens demanava que n'hi hagueren competències delegades que justificaren aquesta retroactivitat. Si no n'hi ha competències delegades, i ja sé que estàs fent aquesta realitat perquè tu també has fet la consulta. Si no n'hi ha competències delegades, no es justifica que pugues cobrar. Per tant, els regidors sí que tenien delegacions i sí que tenien una feina feta que justificava que s'aplicara aquesta retroactivitat. Els partits de l'oposició no la teníeu, per tant, no s'ha pogut aplicar la retroactivitat. El que vull que la gent entenga o que el poble entenga és que s'ha fet de presentar unes condicions mínimes de dignificar la vida pública. En cap moment s'ha buscat, de fet és que crec que hem atès les demandes llevat de lo del personal eventual, hem atès les demandes dels partits de l'oposició, no hem tratat d'endurir ni moltíssim menys el treball de l'oposició ni les condicions que teníeu fins ara, sinó d'igualar-les conforme considera que ho hem de fer en l'equip de govern.
no es dedica el personal eventual perquè creiem que la feina que es farà serà molt millor treballant per al poble i no per a un grup polític, ja ho hem explicat, i no és el mateix, un grup polític que tingui un regidor que en tinga 7. Passem a votació. Jo crec que les propostes estan absolutament clares. El punt 5 es manté l'esmena, per tant, passem a votar primer el punt i si s'aprova es desestima l'esmena. Passem a aprovar primer la votació del punt 5. Vots a favor de l'aprovació del punt 5? Abstencions? Vots en contra? Amb els vots a favor del Partit Socialista de Compromís, el vot en contra del Té Trellat i l'abstenció de Ciudadanos i el Partit Popular, queda aprovat el punt 5, per tant, queda desestimada l'esmena. Passem a votació del punt 6. Vots a favor de l'aprovació del punt 6? Abstencions? Amb els vots a favor del Partit Socialista i Compromís i l'abstenció del Té Trellat, Ciudadanos i el Partit Popular, queda aprovat el punt 6. I vots a favor de l'aprovació del punt 7? Abstencions? En el mateix resultat, a favor Partit Socialista i Compromís i l'abstenció del Té Trellat, Ciudadanos i el Partit Popular, queda aprovat el punt 7. El punt 8, 9 i 10 són donar compte en el punt 8 del decret d'alcaldia sobre el nomenament de tinences d'alcaldia, es dona compte en el punt 9 del decret d'alcaldia sobre el nomenament dels membres de la Junta del Govern local i les seues delegacions i en el punt 10 sobre les delegacions a regidors. Si voleu fer algun comentari sobre el donar compte? No? Aleshores, com que no es passa a votació... Sí, vols fer alguna intervenció? Té la paraula, Alvaro. M'hauria agradat poder-te contestar a la sèrie de falsetes que has dit, però no ho faré. Ho faré en un altre lloc. Vull que acabar el plenari de manera correcta i educar, com he segut sempre, en els meus companys de l'equip de govern. Des del Teatre ja volem desitjar sort als companys i companyes que formeu el nou equip de govern, tant la meva companya Bea Nom de Déu, que ja s'ha reunit en José, al igual que jo, que ja ho ha fet en Txelo, i seguís posant-me a la disposició de Miguel per a quan ell vulgui. Hem fet el traspàs d'informació. Vos ho van dir en privat, que en teniu a la vostra disposició per al que necessiteu, però vull fer-ho públicament el compromís de que tant la meva companya Bea com jo ens teniu a la vostra disposició per ajudar-vos en el que necessiteu per al millor, pensant sempre en el millor del TEA. Simplement això, desitjar-vos molta sort i que tot el treball que han fet la meva companya com jo, que no es perga i en el que puguem ajudar-vos, així estem. Gràcies. Com que no hi ha més intervencions, s'alça la sessió.